Bona tarda als que heu vingut aquí a la sala del Centre Recreatiu i sobretot a la gent que ens està veient des de casa en aquesta emissió en streaming que estem fent de la 17a edició del Premi Correcurs, que forma part de la 21a edició de la mostra d'animació i curtmetratges de Cassà. I, sens dubte, la més estranya que hem fet fins ara, per les circumstàncies que tots coneixem, doncs és molt estrany de veure el cinema d'aquí del Centre Recreatiu buit, quan normalment a aquesta hora ja fa estona que bull d'impaciència per veure els correcurs que s'han presentat cada any a la Maca. És, sens dubte, el nostre moment preferit de l'any i realment és molt estrany de veure aquí les escasses persones que heu vingut, alguns representants d'equips, convidats, una mica de premsa, representants de l'Ajuntament i els membres del Cineclub. Veure-ho així és molt estrany, però ens hem hagut d'adaptar a les circumstàncies aquestes tan estranyes que ens han obligat, per exemple, a veure el teatre d'aquesta manera. També ens han obligat a que tots els equips participants hagin hagut de venir fins a... no hagin pogut venir a Cassà a recollir l'objecte com feien tradicionalment. Tampoc no han pogut venir a rodar els exteriors a Cassà i tampoc no... molts d'ells estaven acostumats a treballar en grups i aquest any no ho han pogut fer per qüestió de no barrejar bombolles. Però tot i així nosaltres hem volgut mantenir el correcurs, mantenint al màxim la fidelitat a l'esperit que té i per això hem conservat la projecció aquí al Centre Recreatiu. La podeu seguir des de casa a través d'aquesta plataforma en vídeo de l'Ajuntament de Cassà i també a través del nostre canal de YouTube del Cineclub 8 i mig. És una circumstància estranya, però davant de l'adversitat hem intentat fer el que hem pogut i, sens dubte, el que més ens plau és que hem tingut una nova ocasió, una gran participació. Hem tingut el caliu dels equips que heu participat amb els vostres curtmetratges i que ens han permès, tot i aquestes circumstàncies tan adverses, fer una nova edició de la qual estem novament molt satisfets gràcies evidentment a la participació que hem tingut. Com que avui segurament ens estan mirant a través de les pantalles de casa seva gent que no ens coneix, els cassanencs, els habituals del correcurs i de la Maca, sabeu sobradament de quina convocatòria estem parlant, però potser hi ha algunes persones que ens veuen per primera vegada o que han participat al correcurs per primer cop. Deixeu-me fer un petit incís. El correcurs és una de les activitats més destacades que fem al Cineclub 8 i mig dintre de la mostra d'animació i curtmetratges de Cassà, que és un petit certamen dedicat a l'animació i als curtmetratges des d'un punt de vista, nosaltres sempre hem volgut que sigui molt participatiu, molt didàctic, en què tothom pugui aprendre-hi alguna cosa nova sense dirigir-nos a públics especialitzats, sinó més aviat amb l'ànim de dinamitzar una mica la vida social i cultural a Cassà i que entre tots sempre hi aprenguem alguna cosa. Aquesta és la pretensió que tenim des del Cineclub 8 i mig i és el que volíem mantenir un any més i per això, com sempre, hem fet sessions d'animació infantil, hem fet xerrades, en aquest cas hem fet la presentació d'un projecte editorial sobre el món del còmic que es diu Forn de Calç, hem fet projeccions de cinema d'animació per adults i hem mantingut el pinyol de la Maca, que és aquest correcurs. També hem mantingut, però d'aquella manera, un altre dels actes destacats i que per nosaltres és molt emotiu. Normalment, abans de la projecció dels correcurs, sempre donàvem a conèixer el guanyador del Premi Domènec Torrent, que és un premi que des del Cineclub dediquem a totes les institucions que es dediquen i a les persones que treballen per mantenir l'activitat del cinema als pobles. Aquest premi el vam instaurar ja fa molts anys en memòria del nostre company Domènec Torrent, que era un dels membres més actius del Cineclub i, sens dubte, de totes les entitats de Cassà. En Domènec era una persona que sempre estava disposada a donar un cop de mà per mantenir viva la cultura als pobles i per això vam decidir instaurar aquest premi, que en aquesta ocasió normalment el premiat
pujava aquí a recollir-lo en aquesta ocasió. Donarem a conèixer quin és el guanyador, però posposarem l'entrega fins a l'estiu, quan, si pot ser, podem fer una sessió més concorreguda en què també tornarem a projectar tots els correcurs i donarem a conèixer i farem entrega, tal com es mereix, del guardó a l'associació Cinema for You, una associació, una cooperativa de Sitges, sorgida del Cineclub de Sitges, que aquest passat estiu va agafar les regnes del Cinema Arinco de Palamós, un cinema històric que en les seves mans torna a tenir vida, a més amb un esperit que s'acosta bastant en el dels cineclubs, amb l'objectiu de dinamitzar socialment i culturalment el poble, no tan sols fent una explotació comercial del cinema, i per això ens va semblar que era digne d'elogi la seva tasca i la voldrem reconèixer amb aquest premi que els hi entregarem d'aquí a uns mesos, si les circumstàncies ho permeten. Dit això, entrem una mica en matèria. Ja sabeu tots els participants, els que sou aquí i molts dels que esteu a casa, en què consisteix el correcurs. Aquells participants tenen 24 hores per fer un curtmetratge de 2 minuts màxim de durada, que es comença el dissabte a les 9 del matí i s'ha d'entregar el diumenge a primera hora, i després, tot seguit, el jurat ja fa la deliberació i els podem veure en aquesta pantalla. Aquests curtmetratges han de tenir necessàriament unes condicions que donem a conèixer en el moment d'iniciar-se el correcurs. Normalment això es fa presencialment quan venen aquí a la sala del centre recreatiu, al parc del centre recreatiu, i els fem entrega d'un objecte i de les altres condicions que s'hagin de complir. En aquest cas, això ho hem fet per via telemàtica, i ahir a les 9 del matí els vam anunciar que en aquests curtmetratges havien de sortir necessàriament i ser l'eix de tota la història unes tisores. Aquest és l'objecte que havíem escollit aquest any. I com que normalment els exteriors s'han de rodar a Cassà, cosa que permet que hi hagi molt d'ambient de rodatges de cinema, en aquest cas, el no poder venir per les circumstàncies de confinament i de restriccions de mobilitat, el que hem demanat als equips participants ha sigut que incloessin una localització de Cassà, que els que estaven dins de Cassà ja han pogut anar a gravar-la físicament, però els que no l'han inclòs amb una fotografia, amb una localització en un mapa. Aquest espai de Cassà que hem escollit és a la plaça Petita, que és un dels racons més cèntrics però alhora més recollits de Cassà, i que ens semblava que podia tenir molt de joc per poder-lo incloure dins de les històries. Tot plegat, com us deia, ha fet que l'edició sigui molt estranya, però l'hem pogut tirar endavant, i això ha sigut possible gràcies, primer de tot, als equips participants, però també al jurat, que ens ha ajudat a dilucidar quines eren les pel·lícules guanyadores, també, sobretot, també molt especialment a l'Ajuntament de Cassà, que ens proporciona un suport sense el qual seria impossible fer res del que estem fent, i també, per exemple, en especial a l'equip de cultura, de l'àrea de cultura de l'Ajuntament, i en Jordi Fuster i en Jaume, que els tenim aquí comandant aquesta emissió en streaming. Aquest any hem tingut 35 inscrits, dels quals 26 han entregat el curt, han sigut a temps d'entregar-lo, tot i que alguns fora de termini, i aquests ja no entraven a competició, el jurat no els ha valorat, i d'aquests 26 equips n'hi ha hagut un que ha entregat 2 curts. Per tant, en total en tenim 27 curts entregats. Aquests curtmetratges, com sempre, han optat a les diferents categories que tenim, que ja sabeu que són un premi al millor guió i a la millor interpretació, als quals normalment fèiem entrega d'un petit obsequi, i aquest any, per aquestes qüestions de no passar-nos coses de les mans dels uns als altres, es quedaran una simple menció honorífica i no els farem entrega de l'objecte, del premi, perdó. I després, en premis de dotació econòmica, tenim un tercer premi dotat amb 100 euros, un segon premi de 200, un primer premi de 500 i el premi que atorguem juntament, el Cineclub 8 i mig, juntament amb la Federació Catalana de Cineclubs, que està dotat en 200 euros, és el Premi Miquel Porter i Moix. Aquestes són una mica les circumstàncies d'aquest any.
Hem fet el que bonament hem pogut, estem novament, us dic, molt satisfets del resultat i sense més preàmbuls, doncs tot seguit anirem a projectar les pel·lícules. Els que estigueu aquí al cinema les veureu en pantalla gran, els que estigueu a casa doncs, a través de els vostres ordinadors o televisors, i en acabat de la projecció doncs, hi tornarem per desvetllar quins són els guanyadors. Gràcies, fins ara. Viatjar és una de les millors coses que pots fer. Això és el que em van ensenyar els meus pares des de petita. Em portaven de poble en poble, ensenyant-me la seva història i els seus millors monuments. Suposo que alguna cosa d'aquestes se'n deu haver quedat perquè ara disfruto posant-me davant del volant i engegant el cotxe per poder marxar a qualsevol lloc que imagini. És una de les coses que més m'agrada. Bueno, això i la forma en la que decideixo el meu destí. Perquè deixo que l'atzar decideixi per mi. I és una grata sorpresa sempre que ho faig. Amb els meus viatges omplo llibretes i llibretes de somnis i experiències. Ara em toca descobrir món per mi sola. Obrir una nova llibreta i omplir-la de somnis i de destins per viatjar. Començar una nova aventura que espero que no acabi mai. Ha arribat l'hora, per fi. Aquest trencant d'aquella magnífica. Aquest trencant de la magnífica aquesta. Hi ha un camí per a les metges d'aquest restaurant. És a casa. 1, 2, 3, pedra, papers, tisores. 1, 2, 3, ja. 1, 2, 3, pedra, papers, tisores. 1, 2, 3, ja. 1, 2, 3, pedra, papers, tisores. 1, 2, 3, ja. 1, 2, 3, pedra, papers, tisores. 1, 2, 3, ja. 1, 2, 3, pedra, papers, tisores. 1, 2, 3, ja. 1, 2, 3, pedra, papers, tisores. 1, 2, 3, ja. 1, 2, 3, pedra, papers, tisores. 1, 2, 3, ja. 1, 2, 3, pedra, papers, tisores. Han comès els delictes de desobediència, prevaricació i malversació de fons públics. Un altre cop la mateixa martingala de cada 4 anys. Des de Junts pel Tall volem fer una crida a la serenor, al vot útil. Volem inaugurar una nova etapa de prosperitat, que puguin tornar els nostres exiliats a casa. Vota Junts pel Tall, el vot útil. Vot útil, diu. Desde Ciutadans defendemos que los niños y niñas en nuestras escuelas puedan recortar en su lengua madre. Somos la alternativa a los que quieren cortar con todo. ¿Y a los independentistas? Aquesta noia és un punt insuportable. ¡Españolas todas! ¡Ahora es nuestro momento! Nosotras cortamos, nosotras votamos. Y si tenemos que cortar a la corona, cortaremos la corona. Y todas unidas, porque nosotras podamos. Puto que quina, carai, cabran! Ei! I hem de tenir clar que tot
és aquesta que porta les ulleres al revés? Ah, a mi el que més m'ha agradat era el gosset que passava per darrere. Tenemos puntas afiladas que desde Vox creemos que tenemos que utilizar en contra de aquellas tijeras que han tomado decisiones insensatas. Primero, nuestras tijeras. Aquests aquí parlant i nosaltres en ERTO. Clar, si no ens deixen treballar. Però no et preocupis, perquè després de les eleccions ja ens tornaran a agafar, ja. No hi ha ningú que retalli millor que nosaltres. La sesión hay consentimiento, ¿no? Ya sé que somos amigos y tal. Sí, pero tanto y tanto. Me gustaría invocar a Verónica, por eso vamos a utilizar unas tijeras. Así te podré ayudar con el tema de tu pasado y las muertes. Para ello tenemos que ver dónde murió, Plaza Petita. Es importante que la visualices, ¿eh? ¿Seguro que esto va a servir, Raúl? De momento vamos a intentarlo, ¿no? Ya lo tenemos, ¿no? Cierro los ojos, pues trueno. A ver, me estoy intentando preocupar para contactar con el espíritu, para poder ayudarte. Y tú, haciendo gilipollas. A ver, cógete la herramienta, por favor. ¿Qué sesión? Si yo lo que necesito no es espiritismo de este barato que os cobran ahí por los cursos de Chichinabo, eso, que os sacan ahí los cuartos. Yo lo que quiero es eso, alguien que me ayude. Si yo creo que esto va a ir bien, ahora me siento como un gilipollas con las tijeras en la mano. Bueno, es que es para verlo, ¿eh? Es que yo no entiendo. Es que no, pero si yo lo aprecio. No sé, me dedica un poco de tiempo. Ayudar a otro pensando en ti mismo. Entonces, claro, no siempre funciona. andando con la puta cabeza, tío. Así no vamos a llegar a ningún sitio. Eso es lo que cuenta, lo palpable. ¿Y esto es palpable? Hombre, eso sí. Vale, esto es palpable. Pero eso no es Verónica, eso son unas tijeras, tío, que las usa mi abuela para coser, ¿eh? Tío, estoy harto de la puta cuarentena, estoy harto de la puta mierda que no me haces ni puto caso, ya estoy harto de hablar por videoconferencias que no va a llegar ni un puto acuerdo. Mira, ojalá viniera Verónica y te jodiera. Así te lo digo, ojalá viniera Verónica y te jodiera. Entonces te creerían mis cursos, entonces me creerías a mí. Bueno, claro, mira, así me lo creería. No, estoy hasta los huevos, tío, me voy a mear. Anda ya. Bueno, nada. Hostia, Javi, lo siento, que me está... ¿Javi? Estètica marca. Ei! Benvinguts al nostre canal de YouTube! Avui veurem una operació en directe i com és el nostre client 3000, l'estètica marca! Li farem un 2x1, on li farem una neteja per dins i una neteja per fora! Les tisores del 3. Preparat? Ei! Tinc una consulta nova a Andorra! Tisores del 5. Bon dia! Oh, merda! Fa temps que no veus la tele, no, tio? He trobat el mando! Tisores del 14! És el 14, va! Hòstia puta! Porten la puta mort, tio! Què foto? Un puto cacahuat aquí dins, tio! Va! Però, tio! Què et fas amb un pebrot? Apreti fort, apreti fort. Tio, això és de fa molt de temps, no? Recorda a donar-li el like. Sí. Uau, és tan fort, doctora. Hòstia, mireu! Puta merda de curt que van fer! He trobat unes claus! Carrega les kits! Quina merda és aquesta? Això quasi ho tenim, Doncs ara aquesta part no us l'ensenyem perquè és que ens ho fa un nano de fora. Ara agafarem el cos. Nosaltres vam tenir una mica de problema un dia, vam perdre una orella. Ens arregla la part de fora d'estètica i ho fa molt bé. I ara el moment més esperat que estàveu esperant tots els youtubers que esteu mirant el nostre canal. Tenim aquí el resultat! Quina diferència, sembla el Richard Gere. Feu un like al nostre vídeo!
PCR. Què diuen? Sí, és una absoluta vergonya. N'estic totalment d'acord. Jo estic aquí a casa, som normal, està jugant a la Play, tot el dia tirat de mig gilipolles. Què és mer? De. Endavant. I què? Ja ho sap? Ja fa temps que ho hauria de saber. No em pressionis, sé que estic a prop. Em falta alguna cosa, però aviat ho tindré. Aquí és on creus que va passar? Sé que va sortir de la teva modisteria, però estic segur que el van matar a la plaça Petita. Encara estàs amb això? El meu pare va tenir un accident. Deixa de fer el ridícul. D'accident res, sé que el van matar. I va ser amb això. Com ho saps, això? Tinc un testimoni que ho va veure tot. Tu estaves esperant a casa del teu pare, oi? Sí, l'estava esperant a casa amb el meu germà. Que estrany. El teu germà m'ha dit que estava sol a casa. Bé, sí, volia dir que estava al jardí esperant-lo. En fi, he de marxar. No puc perdre més el temps aquí. Un moment. El temps va passant i van pesant cada vegada més totes aquelles coses que no m'ha arreglat quan tocaven. Aquella conversa a mitges, aquella discussió que no va arribar a un port, les paraules que mai he dit. Quantes primaveres hauré deixat de sentir? Prou de complir amb les expectatives dels altres. S'ha acabat el temps de veure la vida passar. És moment de deixar enrere aquella vida que per molt segura, còmoda i tranquil·la que em semblés, no ho ha estat gens. S'ha acabat dir que sí quan el que sento és que no. No, no i no. Ja no sóc la que es posa la cua. Ja no sóc la que calla. Ja no sóc la que no ho intenta. Ja no sóc la fluixa. Ja no sóc la dèbil. Ara és moment de florir. Joan, hem de parlar. No vull seguir amb tu.
Plaza Petita Casa de la Selva. Hola, tengo un paquete para Elena Pérez. Gracias. No, de nada. Ara connectem, sí. Estem en directe de la plaça Petita a Casa de la Selva. Avui estem amb la Raquel, una noia que té molt mala sort, perquè mireu quin pentinat que porta, perquè la pobra noia no es pot tallar els cabells. Són intallables. Ja veureu que hem cridat els millors professionals del món. Vinc des de París, on fa molts anys estic treballant com a peluquer, amb gent molt important com Bruce Willis i Vin Diesel. Aquestes tisores fan meravelles. Som-hi! Ui! Això no funciona! És indignant! Li agafaré els cabells i la deixaré ben pelada com una ovella. Això no hi ha maneres, Després de burra me cago en l'ou. No et preocupis, que això t'ho arreglo amb aquestes, que són de l'avi Josep. Ja veuràs si te la tallaré. Fot-li fort. No remei. No puc tampoc. Bombero Paco. Mira, me dice que alguien necesita ayuda. Nena, voy a salvarte. Ens acaben d'avisar que ve un noi que és professional de segar cadenes, però vol guardar l'anonimat. Zoltán, el cocinero. Pues con este he cortado muchas cabezas de pescados para la primera, pues un poco de pelito para Vietnam. Hostia, es verdad que no se puede. Aparta, que hueles a pescado. Mira, sí que puedo pelar. Disculpi que arribi així sense avisar i, a més sense presentar-me. Però aquestes èpoques de Covid tenem de puto cul. Váyase usted aquí, si no se va, llamará a la policía. Jo únicament he vingut a acompanyar-lo en el seu darrer trànsit. El que passa que he vingut abans d'hora perquè m'han dit que vostè prepara un sushi espectacular. Pero si yo no he hecho sushi en mi vida. Tant se val. Prepari'm un cafè que me'l prendré al jardí, doncs. Però no cal que es posi així, home. No sap la quantitat de gent que hi ha que es mor un 7 de febrer, com el seu cas? Pero si hoy es 6 de febrero. M'heu enviat un dia abans del que tocava. És igual, no et preocupis. Mira de convèncer-lo. Són les 7 de la tarda i al final de mes n'hem de portar 100. Mira de convèncer-lo, pela-lo. ¿Usted ha oído hablar, amigo Marcial, del violador de la Plaza Petita? Más conocido como el asesino de las tijeras. No me joda. Si usted se viniera a cambiar la fecha de su deceso, yo podría cambiar las circunstancias de su muerte, por ejemplo. Morir atropellado por un Rolls Royce, o morir atragantado comiendo langosta, o mejor aún, en el jacuzzi de un burdel. ¿Cómo lo ve, Marcial?
Prefiero morir por una intoxicación etílica, pero no me gusta beber solo. Disculpi que em presenti aquí sense avisar i sense presentar-me, però és que amb el temps que tenim de Covid anem de puto cul, de puto cul! Aquí hi ha un error, no pot ser! Som companys No de hi ha cap feina! error. Dia 7 de febrer i l'espera l'assassí de les tisores. Au, siau! Bona nit! Aquest confinament ha fet molt de mal a les relacions de parella. He rebut moltes sol·licituds demanant com puc tallar amb la parella amb sensibilitat. Doncs bé, us he preparat tot un recull de frases que crec que us poden ajudar. No ets tu, sóc jo. És que vàrem començar molt joves. Carinyo, tens un WhatsApp. No sóc jo, és que hi ha algú altre. Saps que en Forti ha tingut una nena? Doncs és filla meva. Carinyo, no és el que sembla! És que la teva mare està més bona. Veus aquestes tisores? Són per tallar! Que estic lluny? Doncs m'estic acostumant! I el teu pare? I el gos? Saps que en Ferran ha tingut una nena? També és meva. Diuen que l'amor és cec, però jo no. Que aixequin el dit els que tinguin nòvio! No, tu no! No, si ara tampoc et podré tirar per les escales! I el canari? Ah, però en Ferrer no, Només perquè em vaig equivocar de nom? 2 cops! I la mateixa nit! És que et vaig conèixer amb mascareta. Ah, i la d'en Manu? No, em vaig liar amb ell. Pedra, paper, tisora. 1, 2, 3. Què, ho pilles? I en Brosset! És que després de 3 cubates semblaves una tia. Me'n vaig, carinyo! No m'esperis desperta! Ah, i si tardo 10 anys, no t'atabalis! I la Clara no ho sap, però està de 2 mesos. Mira, està a l'oferta! A tomar pel cul! Bon dia. Bones. Vinga. Vine cap aquí. I què? Ja ho tens clar, això? Sí, vull que em facis alguna cosa que m'identifiqui. Et volia demanar una cosa. Et faria res que anés practicant... Tinc el meeting d'aquí 2 dies i necessito practicar, és d'aprofitar tot el temps del món. Això de la campanya... Tu mateix, tu Sí? mateix. Doncs vinga, amb aquestes mires ja ho tindríem. Ara passaré al taller de confecció. Perfecte. I tu mateix, com a casa. Jo ara torno. Moltes gràcies, molt amable, fins ara. President. Companys, ara és el moment de recolzar el partit. Penseu que si guanyem les eleccions acabarem amb l'atur juvenil. Les jubilacions seran als 60 anys. Acabarem amb les portes giratòries. Acabarem amb els xiringuitos de les elèctriques. Millor amb els lobbies, sí. Acabarem amb els lobbies de les elèctriques. Estarem al costat del sector cultural del nostre país. Esclar que sí. Amb nosaltres, els autònoms, mai més estaran sols. Pep, el dissabte podràs obrir la botiga. Aixequem-nos, posem-nos dempeus a votar. Hem de recolzar el teixit empresarial de la nostra societat. Recolzeu el partit. Endavant i guanyarem! President. Què tal? T'escau. I tu com et veus? Bé. Has copsat el que jo et demanava. Tot i això, potser sento que tibo una mica cap a la dreta.
Kundes, aber es T'està quedant una mica descompensat per la part d'aquí de... Oh, el delicado. ¿Qué tienes, un máster en tumbas o qué? Si no pidieras préstamo que no puedes pagar, no estaríamos aquí. Ya está bien. Venga, dame pistola. I aquestes tisores? Esto ya está. Un moment. I el meu últim desig? Perdona. He estado cavando tumba porque el señor tiene hernia. Si ho hagués de fer jo encara hi seria. A més, un bon assassí sap que l'últim desig és sagrat. Da. ¿Y qué cojonitivo quieres ahora? És que em fa vergonya. Vale, quina poca sensibilitat. Veuràs, jo sempre m'he preguntat com seria fer-s'ho amb un home. M'agradaria... Follar. ¿Con quién? A veure, no veig a ningú més per aquí. Muy gracioso. Posa't a la meva pell. Soc actor, cambrer. I amb aquesta pandèmia, pues el teu últim desig, demanaries el mateix. Está bien. Soy un profesional yo. Acabemos con esto de una puta vez. Doncs al final no m'ha acabat de convèncer. No sé, i si repetim? Niet. Sí. Bona tarda. El truquem per comunicar-li que els resultats de la seva PCR han estat positius, així que haurà de fer 15 dies de quarantena. Hijo de putia. Ahora entiendo tanta besa con lengua. Put your head on my shoulder. En aquells moments em trobava completament desolat. No tenia gust per res. Segur que sabeu del que parlo. El que havia de ser un amor per tota la vida havia acabat de sobte. Aquí estic pensant. Va, estic fart d'això. Només vull perdre'm, anar a un lloc on pugui oblidar-me de tot. Vaig recordar el poble dels meus avis i les fantàstiques històries que m'explicaven sobre aquell lloc. Només pensava en escapar i tallar amb tot. Crec que tothom s'ha sentit així en algun punt de la seva vida. Després de tot, la vida és massa curta per a deixar de somiar.
Jo sóc en Jordi, tinc 30 anys i sóc de la capital. Em considero una persona alegre, molt sociable i com a aficions doncs m'agrada molt cuinar, alta gastronomia. Hola, jo sóc la Montserrat, tinc 26 anys i vinc de Cassà de la Selva. Em considero una persona seriosa, molt centrada, tinc l'afició de dibuixar, se'm dona bé dibuixar. Ara mateix el que tinc és una vida molt feliç, fa molts anys que estic en una relació, els nostres cors estan units, són com dos mitges taronges però que encara no s'han separat. La veritat és que és romanticisme pur. Jo tinc una relació estable, fabulosament bé, tot va sobre rodes, sempre anem pel carrer agafats de la mà, és una relació sòlida de pel·lícula. El que jo estic buscant és una ruptura traumàtica, un daltabaix emocional molt fort que em marqui per sempre més, sobretot tristor, poder tornar a casa als pares amb les maletes, ser al centre d'atenció dels meus amics, poder bloquejar una ex. Estic buscant drama, com un trencament. He vingut a Last Dates per callar. Jo vull acabar amb aquesta relació, vull canvis a la meva vida, vull plorar, vull que les meves amigues em consolin, vull anar al psicòleg, vull ser infeliç, vull estar desesperada. Tira'm endavant, tallem. De moment no és el que estava buscant. Doncs com molt agradable, hi ha hagut fins i tot alguna picada d'ullet. Jo pensava que aquest cop seria diferent, és un drama. Només tinc ganes d'abraçar-lo, només tinc ganes de fer-li petons. Ens hem agafat la mà, hi ha hagut un moment que hem fet pauets, coincidim amb absolutament tots els plats, se m'ha posat la pell de gallina. És que no està anant com jo m'imaginava. Ara hem demanat postres. Tots els hem volgut tiramisú. Estic bastant enfonsat en aquest moment. I ens hem mirat, hem rigut, no està anant bé. Estem encallats. Em sap molt de greu dir-te això, però jo no tallaria amb tu. Ja ho sabia. Em sap greu. No pateixi, president. Està tot a punt. Presidenciable. La connexió funciona? Sí, la gent ja està començant a connectar-se. No la cagui, que són favorits a les eleccions. Tranquil. Llagostera? Cassà de la Selva. Cassà de la Selva. Acte central de campanya amb el candidat Salvador Perilla. És per mi un honor poder-me reunir amb tots vosaltres. Bé, veig que ja hi ha gent connectada. Moltes gràcies per ser aquí. Malgrat les circumstàncies que estem cadascú a casa seu i, evidentment, seguint els protocols de seguretat. Volem vacunes! Volem que ens puixin! Volem vacunes! Ai, que haig de cantar! Dolça Catalunya, pàtria del meu cor. Però si alguna cosa ens fa unir els del partit del confinament radical és el fet de lluitar contra aquestes mesures que se'ns estan imposant. Hem de fer alguna cosa. Les ganes que tinc d'anar sense marró de la punta, a Gratacony, a Santa Paiaia, com ho trobo a faltar això. Fins als nassos en tenim ja. La qüestió està en que puguem entre tots votar el nostre partit i retrotraure moltes de les mesures imposades. Però què diu aquest borinot? Però què diu? Ànima de canti, mussol de 3 colors, això en Jan President, no passava, visca Catalunya! No tinc clar que hi hagi un seguiment molt òptim de la conferència, no sé si hi ha algun problema en la comunicació. Niño, echa un poco más de vino, te déjate de guarrada ya. Y quita esta mierda, hostia, está aquí el político diciendo tontería todo el día, ¿eh? Esto, y el catalán. Hem d'evitar els atacs contra la democràcia, cuidar cada petit detall. Algú té unes tisores? Dolça Catalunya, pàtria del meu cor. La vida s'escola i t'aboca fruit dels vells records, on el temps s'atura i n'emergeix la teva essència. Te n'adones que encara ets viu, manant el timó i fitant els ulls a l'horitzó. Desfila el paisatge, les persones, les decisions. Exhala i busca't prop de l'indret que et va veure néixer. Jugant pels seus carrers, el primer petó, els sentiments t'embolcallen i et duen per senders.
Omple't d'esperança, l'avui es fon a cada instant, el demà t'espera al capdamunt del camí. No miris enrere, recorda les persones que et van ensenyar i et van fer feliç. Resta de pensaments, ni Hòstia puta! Collons, quin mal! No deixis que res et perturbi, el torrent de la vida. Quin tall que m'he fet! Què? Fa mal, eh? Calla, calla, me cago en tots els nens de caçar. La mare que els va parir. Me cago en la puta. Me'n vaig a robar nens a Palafrugell. La meva pel·lícula preferida és Edward Scissorhands. Em van operar fa un any. Volia ser com l'Edward Scissorhands i així que vaig canviar les meves mans per tisores. Però la meva vida amb tisores en lloc de mans és més dura del que m'esperava. No puc sortir al carrer perquè no puc obrir la porta. Fins i tot fer una tassa de te és molt difícil. I ni tan sols no puc fer servir un ordinador. No puc llegir llibres perquè sempre destrueixo les pàgines. I és difícil de menjar. Això no és una manera de viure. Tinc bones notícies. Em van tornar a operar per traure les tisores. I ara tinc rotuladors. I la meva vida és molt millor. Hola. Potser alguns encara em coneixereu. Soc l'Avellaneda. Tenia una botigueta amb la meva dona a la plaça Petita de Cassà. Recordeu aquelles festasses que hi fèiem? Oh, la festa major de Cassà era única. Tota la contrada sentia parlar-ne. Tot a mi es pas que les festes majors fossin una cosa que m'agradés especialment. Estava més bé solet allà a tu casa. Sí, però bueno, recordo que feien una època una certa vila matinal que empalmaven amb l'embalat i la gent s'hi abocava. Era una bestiesa. I al final, ball del fanalet i xocolatada per tothom. Les dues dames d'honor de Cassà, en tota la selva. Les senyoretes Montse Jiménez i Eudúlia Núria. Oi, i les pobilles. Us en recordeu? L'elecció de la pobilla i la proclamació allà a l'embalat, amb el senyor alcalde. I després que feien un ball i... Avi! Corta el rotllo, allà! Ja vaig. Ai, Déu meu. Ai, senyor Déu meu. Algunes veus apunten a causes sobrenaturals. Continuarem informant. De res. Mira qué buenas tijeras para cortar el pollo. Las mejores sin duda, ¿eh? Las mejores tijeras.
Creo que a veces me quedo pillada en el mejor. Todo el día igual. Califico situaciones o momentos. Es que hasta hago putos rankings. Que si el mejor beso, el mejor polvo, las mejores tijeras, el mejor sabor de helado, el mejor colega... Qué sé yo, menuda mierda, ¿no? Es que, ojo, con las mismas tijeras te corto el pollo, me corto el pelo. En serio, son las mejores. Igual que yo, que hasta tengo esta medallita y soy hija única. Pero a ratos no sé. ¿Valoro ese beso o lo quiero clasificar en el podio? Casi que lo califico como hago con el mejor corto. ¿Cuál? ¿He disfrutado más o los he estado comparando? ¿He disfrutado o es que es el mejor? Es fuerte, tronco, ¿eh? ¿Es necesario? Tengo momentos grabados y diría que idealizados de manera que están guardados en mi cerebro como insuperables y no avanza. Voy de que odio las etiquetas, pero etiqueto constantemente si mejor o peor un algo en base a otro. Vamos a darle bola a las tijeras solo por ser las mejores. Mi mente es un reflejo de la sociedad construida a pequeña escala que organiza y clasifica y califica todo. Pues mis mejores tijeras ahora me dan mala suerte. No te cortes. M'agradaria començar per al final. El cas és que la parella es va separar. Però anem al principi. Ell era un jove professor i ella un estudiant de Belles Arts. Es van casar. Va ser una festa memorable, segons m'explicava la meva àvia, tot i que sempre que ho explicava canviava algun detall de la història. Van anar a viure a Cassà, a una plaça recent inaugurada. No recordo el nom, però sí que era una plaça molt petita. I és clar, al cap de 9 mesos vaig aparèixer jo. Però res és per sempre, i l'amor menys. Potser la mare s'entenia amb el jardiner del poble, o era el pare qui feia voltar la barraquera. O potser no va ser ni una cosa ni l'altra. El cas és que es portaven a matar. Metafòricament, esclar. No els guardo rancor, als meus pares. El que passa és que a vegades tinc la sensació com si tot estigués sinistrament connectat, com si alguna cosa o algú fos el responsable de tot plegat. No ho sé. Em deies alguna cosa? No, parlava sol. Per què no agafes unes estisores? Passo. Allà hi va néixer ell, a la plaça petita de Cassà. Jo vaig néixer a prop d'aquí, i la meva vida va començar amb un tall, amb unes tisores que ens separaven de la meva mare. Així com anys després, la vida, inesperadament, ens separava del meu pare. Tot estava sec, no hi havia paraules per descriure-ho. Tinc sensacions, sentiments molt profunds, però poques paraules. I a vegades, massa records que costen endreçar. No va ser fàcil sortir endavant. El meu pare em va deixar un rellotge. No recordo massa bé les seves paraules al donar-m'ho. Em trobava nerviós i espantat. Amb el temps he anat descobrint quin significat tenia més enllà del moviment de les seves agulles. L'única forma de superar-ho va ser a través de la cura amb la meva germana. L'amor incondicional, tal com ells ens van mostrar. Van convertir la mort en un joc i així vàrem aprendre a acceptar-la. Va ser una de les maneres de poder alliberar-se. La meva mare ho sabia, el seu somriure. Sempre la recordo entre els raigs del sol, que escalfaven les nostres petites cares i així com els petons cobrien a diari la nostra ferida, sovint invisible als ulls. Davant la separació, vam aprendre a estimar el que teníem i varen ser fills del sol pel dia i de les estrelles al vespre.
Recordant-lo a ell, vaig pensar durant molt de temps que allà hi era ell esperant-nos incondicionalment cada nit i cada vespre per abrigallar-nos al nostre llit i acompanyar-nos per trobar la son. Ara sóc aquí, amb unes tisores que tremolen a les meves mans i que obriran una nova ferida que només sanarà amb amor. Bon dia. Aquest és un missatge pels Dirty Fortis i la Maca. Aquest any no podrem presentar res decent perquè han segrestat a la meitat de l'equip. Creiem que es tracta d'un altre grup de participants que ens reclamen uns quants premis i l'orgull. Si us plau, que algú de l'equip s'apropi a la plaça petita de Cassà per l'entrega. Afanyeu-vos. Les nostres vides corren perill. Doncs aquest és el resultat d'aquest cap de setmana estrany de correcurs, en què, tal com us dèiem abans, doncs els equips no han pogut venir a rodar a Cassà, tret dels que són de Cassà i per tant no han trencat el confinament municipal. Els equips tampoc han vingut a recollir l'objecte, els hi hem donat a conèixer a través del correu electrònic. Els equips tampoc no han pogut entregar els correcurs ni venir a veure'ls des d'aquí, tret d'alguns representants que avui ens acompanyen, però com que la majoria són de fora, tenim aquí en aquesta edició segurament la que hem tingut equips de més llocs diferents. Hem tingut equips molts de Cassà, de Fornells, de Caldes, de molts llocs de les comarques gironines, de Montagut, però per exemple també en teníem de Barberà del Vallès, de Vilanova i la Geltrú, de Juneda. Per tant estem d'una banda decebuts per no poder tenir el teatre ple com l'acostumaríem a tenir en aquestes circumstàncies, amb tot el públic aplaudint i rient amb els treballs que heu fet, però d'altra banda estem molt contents de tenir equips que aprofitant aquestes limitacions a què ens ha obligat el coronavirus hagin pogut participar des d'altres punts, i els convidem a que s'afegeixin a les properes edicions del correcurs. Dit això, i ara que ja els hem vist, doncs podríem anar ja per conèixer quins són els guanyadors d'aquest any. Aquest any han tingut la difícil tasca de deliberar quins eren els millors curtmetratges. Dos jurats, com sempre, sabeu que tenim un jurat que escull els principals premis i després el jurat del Premi Miquel Porter i Moix, que atorga el Cineclub 8 i mig juntament amb la Federació Catalana de Cineclubs. El jurat, podríem dir-ne general, aquest any l'hem format en Gerard Beguer, periodista i director de la revista de Girona, la Montse Puigdevall, bibliotecària del Museu del Cinema, i en David Cuesta, representant de Cinema for You, que és aquesta associació que us mencionàvem que està gestionant ara el cinema Arincoy i que d'aquí alguns mesos podran rebre, tal com tenim previst, aquest Premi Miquel, el Premi Domènec Torrent. I pel que fa al Premi Miquel Porter i Moix, els jurats han sigut en Julio Alemanya de la Federació Catalana de Cineclubs, en Xavi Cairó del Cineclub Diòptria de Figueres, que ens ha acompanyat en moltes edicions ja, i en Josep Ferrer en representació del Cineclub 8 i mig. Fets els preàmbuls, podem anar ja per desvetllar quins són els guanyadors. Com us dèiem, tenim premis de dotació econòmica, que mantenim, i premis que no tenen dotació econòmica, que els que fèiem entrega d'un objecte, d'un petit record. Aquest any no podrem fer entrega de res, però tot i així volíem mantenir la categoria per conservar tot l'esperit del correcurs en el màxim possible, i també per reconèixer la feina, per exemple, el que a parer del jurat ha sigut la millor interpretació. Canviar les meves mans per tisores. En Paul Jones. Xules pàgines. I ara tinc rotuladors! En Paul Jones ha intentat posar-se en les mans o en les tisores d'aquest personatge d'Eduard Nans Tisores, Edward T. Scissorhands. No li ha acabat de sortir bé, però com a mínim ha tingut aquest reconeixement per part del jurat. L'altre premi sense dotació econòmica és el de millor guió.
Jo sóc en Jordi, tinc 30 anys. Hola, jo sóc la Montserrat, tinc 26 anys. He vingut a les Dates per callar. Però jo no talaria amb tu. Ja ho sabia. L'Ester Bertran i l'Aleix Cabarroques, que són uns habituals des de fa molts anys, que s'han endut uns quants premis i que crec recordar que no és la primera vegada que s'enduen el del guió i tampoc el de millor actor, que també l'han recollit en alguna altra ocasió. Aquests són dos dels premis, diguéssim, d'aquestes mencions honorífiques, i ara el que podríem anar és ja per als premis que tenen dotació econòmica. El primer és el Miquel Porter i Moix, dotat amb 200 euros. Em portaven de poble en poble, ensenyant-me la seva història i els seus millors monuments. Això i la forma en la que decideixo el meu destí. Començar una nova aventura que espero que no acabi mal. Doncs és la Carla Flores, de Vilanova i la Geltrú, que ha fet aquest curtmetratge Llibreta de viatges. Carla. Hola, com estàs? Molt bé. Deixa'm dir-te que crec que és la primera vegada que tenim una participant de Vilanova i la Geltrú i, a més, t'emportes premi. Què et sembla? La veritat és que no m'ho esperava. Explica'ns si és el primer curt que fas, si ja n'has fet d'altres, com ha anat això? Bueno, l'any passat em vaig presentar al Confinacurt i aquest any em vaig presentar. Molt bé. Doncs mira, escolta'm, ara que te tenim aquí, deixa'm que et llegeixi breument el que ha considerat el jurat que era motiu de fer-te guanyadora d'aquest premi. Llegeixo. Fer cinema és un treball d'equip, però en les actuals circumstàncies fer cinema també és l'opció d'una sola persona amb ganes d'explicar una història interessant i amb l'ús de mitjans tècnics a l'abast de tothom. El curt que hem triat com a Premi Miquel Porter i Moix de la Federació Catalana de Cineclubs posa en escena les il·lusions i el desig del viatge com a motor de canvi, un anhel propi de la joventut tractat d'una forma poètica i suggeridora. L'ús de la veu en off emprat en primera persona reforça el caràcter autobiogràfic del relat i li dona sinceritat i profunditat. Motius més que suficients, em sembla, doncs. Sí. És que no m'ho esperava, de veritat, no sé què dir. Bé, aquesta és una de les gràcies d'un concurs en què no tothom hagi d'estar optant o esperant que s'endurà un premi i que hi hagin sorpreses, com ha sigut el teu cas i com alguna altra ocasió en què hem tingut també premiats molt joves, doncs que potser era el seu primer treball o així i han tingut prou encert com per ser mereixedors d'un premi. Gràcies, Carla, i t'esperem en les properes edicions del Correcurs. Clar que sí. Molt bé, gràcies. Molt bé, ens hauria agradat poder tenir els guanyadors aquí avui al teatre, però ens haurem de conformar en veure'ls a través de la pantalla. Deixeu-me dir, abans no he fet menció, però els habituals ja ho sabeu, el jurat del Correcurs el canviem cada any. I en aquestes 17 edicions no hem repetit mai cap jurat, sempre hem tingut la col·laboració de moltes persones que ens han donat aquest cop de mà imprescindible per fer tot aquest programa del Correcurs. I per triar, per exemple, aquest era el premi que han triat el jurat del Miquel Porter i Moix. Seguim amb els premis que han triat el jurat convencional. Començant pel tercer premi. Oh, el delicado. ¿Qué tienes? ¿Un máster en tumbas o qué? Sempre m'he preguntat com seria fer-s'ho amb un home. Follar. Ahora entiendo tanta besa con lengua. La factoria Corman, en prova de mort, que David Ruiz, no sé com us ha anat aquest any això de fer... No, si els tenim tots tres aquí. Benvinguts de nou. Hola, bona, sentiu? Molt bé, us sentim amb una mica d'eco, però si podeu baixar el volum del reproductor, de l'ordinador o del que estigueu fent servir per mirar els correcurs.
Ja està, se'ns havia congelat la imatge. Sí? Vosaltres portàveu molts anys podem venir aquí al teatre. Aquest any no heu faltat a la cita, però bé, us trobem a faltar una mica. Suposo que vosaltres també trobeu a faltar el caliu de la projecció aquí, oi? Hem tancat tot i no us sentim. Sembla que no estan... A veure, puja el volum, va. A veure... Doncs no, era preferible l'opció de sentir-los amb eco. No? Companys, podem arreglar això? Pugeu el volum, que no us sentim! No arriba. Bé, sembla que tenim algun problema amb la comunicació amb Figueres, tan a prop i tan lluny. En tot cas, doncs, agrair-los de nou la seva participació. La Factoria Corman són uns habituals del Correcurs, han guanyat diferents premis en múltiples ocasions i en aquesta ocasió han triat... Ells estan molt avasats a fer curtmetratges de gènere, podríem dir-ne, i aquesta vegada han triat un gènere mafiós i per això el jurat ha considerat que l'ús de les tisores estava molt lligat en aquesta història tan rodona. Tenim una última oportunitat o ho deixem estar aquí? No. Bueno, en tot cas els saludem des d'aquí. Molt bé. Gràcies, nois. Aquest ha sigut el tercer premi. Vegem el segon. Et volia demanar una cosa. I tu mateix, com a casa. Penseu que si guanyem les eleccions estarem al costat del sector cultural del nostre país. I tu com et veus? No se n'ha anat gaire lluny el segon premi. Aquí a tocar la plaça de la Coma, en aquesta sastreria que ha sigut escenari del curtmetratge Política Desastre, o Desastre, depèn de com ho vulguem llegir, de la Divina Tremoia. Qui tenim de la Divina Tremoia aquí connectats? Vejam. Josep Maria. Hola. Molt bé, felicitats, sou els guanyadors del segon premi, dotat amb 200 euros, que tampoc em sembla que no és la primera vegada que us l'endueu. Aquesta vegada, com sempre, amb el vostre toc de comèdia, Sí, és el que ens agrada fer. Volem agrair sobretot a l'organització el fet de no defallir, perquè la veritat és que en les circumstàncies actuals doncs era molt complicat. Per tant, gràcies per seguir al peu del canó i bé, i agrair també als nostres companys que aquesta vegada també ha sigut molt complicat que ens acompanyessin, diguem, en persona, però també han estat aquí al peu del canó. Han estat connectats i ens han ajudat. Principal, que manteniu les vostres ganes de col·laborar amb el Correcurs. Teniu comptades quantes edicions porteu ja? Són gairebé totes, oi? Jo crec que és la 10a edició consecutiva. Però en total ja n'acumuleu unes quantes més de 10. Sí? Molt bé, doncs gràcies a vosaltres, que sou un dels elements imprescindibles cada any en el Correcurs i esperem que us puguem tenir durant molts anys més. Felicitats! Gràcies! Molt bé, doncs aquest és el segon premi i ja només ens queda desvetllar quin ha sigut el guanyador d'aquesta 17a edició del Correcurs. Des de Junts pel Tall. Des de Ciutadans. Españoles todas. Tenemos puntas afiladas. I hem de tenir clar que totes les tisores... Doncs és 14F, Poderem. No sé si podrem o votarem o què podrem fer exactament, però aquesta paròdia de la campanya electoral és la que s'ha endut a parer del jurat. Vejam, els sentim però no els veiem. Hola. Ara sí, hola! Se n'ha anat fins a Fornells el premi. Pot i Tripa, com estem? Bona tarda, trempats! Hola, bona tarda. Poderem o no poderem? Sí, home.
Expliqueu-nos una mica com ha sigut el rodatge d'aquest correcurt en aquestes circumstàncies, tot plegat, com heu pogut treballar. Ha sigut divertit, ha sigut. Això és el principal. Sí, a nivell tècnic no ha sigut molt complicat, hem pogut gravar-ho tot molt en interior, utilitzant el croma, que no havia fet servir mai, jo personalment. Però molt bé, molt divertit, senzill. Tenim una persona de Caçà que ens ha ajudat a fer les imatges de la coma, de la passa, que ens ha fotut a gravar. I ja està. Molt divertit. Un bon dia hem passat. Molt bé, aquest és l'objectiu del Cineclub, sempre que els participants, sobretot, per davant de tot, us divertiu i que tingueu un bon cap de setmana. Espero que hagi sigut així i us esperem l'any que ve de nou en la 18a edició del Correcurs. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Molt bé, doncs aquest ha sigut el veredicte del jurat per aquesta 17a edició del Correcurs, que ja ho veieu, adaptat a les circumstàncies fins a l'últim moment, intentant que tots els equips hagin respectat les mesures de distàncies, de mascaretes, de respecte a les restriccions de mobilitat. Segur que l'any que ve ho podrem fer com sempre i que tornarem a tenir ple al teatre del centre. Gràcies a tots els que heu vingut, gràcies als que ens heu seguit des de casa. Estem molt contents de com ha anat aquest any i esperant ja poder organitzar la 18a edició. Moltes gràcies. Per acabar, us deixarem de nou amb els curtmetratges que han guanyat per aquells que no els hagueu vist, per aquells que els vulgueu tornar a gaudir o que us hagueu incorporat tard a l'emissió d'aquesta cerimònia. Gràcies i fins l'any que ve. Viatjar és una de les millors coses que pots fer. Això és el que em van ensenyar els meus pares des de petita. Em portaven de poble en poble, ensenyant-me la seva història i els seus millors monuments. Suposo que alguna cosa d'aquestes se'n deu haver quedat perquè ara disfruto posant-me davant del volant i engegant el cotxe per poder marxar a qualsevol lloc que imagini. És una de les coses que més m'agrada. Bueno, això i la forma en la que decideixo el meu destí. Perquè deixo que l'atzar decideixi per mi. I és una grata sorpresa sempre que ho faig. Amb els meus viatges omplo llibretes i llibretes de somnis i experiències. Ara em toca descobrir món per mi sola. Obrir una nova llibreta i omplir-la de somnis i de destins per viatjar. Començar una nova aventura que espero que no acabi mai. Ha arribat l'hora, per fi. T'està quedant una mica descompensat per la part d'aquí de... Oh, el delicado. ¿Qué tienes, un máster en tumbas o qué? Si no pidieras préstamo que no puedes pagar, no estaríamos aquí. Ya está bien. Venga, dame pistola. I aquestes tisores? Esto ya está. Un moment. I el meu últim desig? Perdona. He estado cavando tumba porque el señor tiene hernia. Si ho hagués de fer jo encara hi seria. A més, un bon assassí sap que l'últim desig és sagrat. Da. ¿Y qué cojonitivo quieres ahora? És que em fa vergonya. Vale, quina poca sensibilitat. Veuràs, jo sempre m'he preguntat com seria fer-s'ho amb un home. M'agradaria... Follar. ¿Con quién? A veure, no veig a ningú més per aquí. Muy gracioso. Posa't a la meva pell. Soc actor, cambrer. I amb aquesta pandèmia, pues el teu últim desig demanaries el mateix. Está bien. Soy un profesional yo. Acabemos con esto de una puta vez.
Pues al final no m'ha acabat de convèncer. No sé, i si repetim? Niet. Sí. Bona tarda. El truquem per comunicar-li que els resultats de la seva PCR han estat positius, així que haurà de fer 15 dies de quarantena. Hijo de putia. Ahora entiendo tanta besa con lengua. Put your head on my shoulder. Bon dia. Bones. Vinga. Vine cap aquí. I què? Ja ho tens clar, això? Sí, vull que em facis alguna cosa que m'identifiqui. Et volia demanar una cosa. Et faria res que anés practicant... Tinc el míting d'aquí 2 dies i necessito practicar, és d'aprofitar tot el temps del món. Això de la campanya... Tu mateix, tu Sí? mateix. Doncs vinga, amb aquestes mires ja ho tindríem. Ara passaré al taller de confecció. Perfecte. I tu mateix, com a casa. Jo ara torno. Moltes gràcies, molt amable, fins ara. President. Companys, ara és el moment de recolzar el partit. Penseu que si guanyem les eleccions acabarem amb l'atur juvenil. Les jubilacions seran als 60 anys. Acabarem amb les portes giratòries. Acabarem amb els xiringuitos de les elèctriques. Millor amb els lobbies, sí. Acabarem amb els lobbies de les elèctriques. Estarem al costat del sector cultural del nostre país. Esclar que sí. Amb nosaltres, els autònoms, mai més estaran sols. Pep, el dissabte podràs obrir la botiga. Aixequem-nos, posem-nos dempeus a votar. Hem de recolzar el teixit empresarial de la nostra societat. Recolzeu el partit. Endavant i guanyarem! President. Què tal? T'escau. I tu com et veus? Bé. Has copsat el que jo et demanava. Tot i això, potser sento que tibo una mica cap a la dreta. Han comès els delictes de desobediència, prevaricació i malversació de fons públics. Un altre cop la mateixa martingala de cada 4 anys. Des de Junts pel Tall volem fer una crida a la serenor, al vot útil. Volem inaugurar una nova etapa de prosperitat, que puguin tornar els nostres exiliats a casa. Vota Junts pel Tall, el vot útil. Vot útil, diu. Desde Ciutadans defendemos que los niños y niñas en nuestras escuelas puedan recortar en su lengua madre. Somos la alternativa a los que quieren cortar con todo. Y a los independentistas... Aquesta noia és un punt insuportable. ¡Españolas todas! ¡Ahora es nuestro momento! Nosotras cortamos, nosotras votamos. Y si tenemos que cortar a la corona, cortaremos la corona. Y todas unidas, porque nosotras podamos. Puto que quina, carai, cabran! Ei! I hem de tenir clar que totes les decisores som diferents però som iguales. I en assemblea decidirem el nostre futur. Visca la CUT! Has vist aquesta que porta les ulleres al revés? A mi el que més m'ha agradat era el gosset que passava per darrere. Tenemos puntas afiladas que desde Vox creemos que tenemos que utilizar en contra de aquellas tijeras que han tomado decisiones insensatas. Primero, nuestras tijeras. Aquests aquí parlant i nosaltres en ERTO. Clar, si no ens deixen treballar. Però no et preocupis, perquè després de les eleccions ja ens tornaran a agafar, ja. No hi ha ningú que retalli millor que nosaltres.